Bien, ahora pasamos a un punto de comunicados o información de otras acampadas. Primero viene un chico de Barcelona y nos va a explicar un poco el tema. Vale, bona vesprada, assemblea de la plaça del 15 de maig. Heu vist, no?, el que ha passat per Barcelona. Bé, passe a llegir-vos primer un comunicat que tinc des de Barna. ¿Vale? Des de Plaça Catalunya comuniquem a plaça de 15 de maig de València que la violència no és ni serà mai una ferramenta ni un vehicle per a l'enteniment de les persones. Com que un dels punts d'unió més fort d'aquest moviment és el de la pau, el considerem i actuem amb conseqüència. Com tot el món ha pogut comprovar, no sols no s'ha actuat en cap moment de forma violenta, sinó que inclús la resistència ha sigut i serà sempre pacífica. Una volta més, com de costum, el poder es desacredita a si mateix amb l'ús de la força. Des de Barna, la gent ens comunica que les ferides es curen. La legitimitat i la confiança dels polítics ja l'han perdut i els drets els estem conquerint en aquestes assemblees estatals i mundials que estem a tot arreu. Per a totes les persones que treballen a Plaça Catalunya, la situació ha sigut dura i molt traumàtica ja des de les 5 del matí que ha estat la policia rodejant la plaça i a l'hora del desallotjament. Bé, no obstant, el funcionament de la plaça es restableix no amb normalitat, de cap manera, amb ninguna normalitat, sinó amb moltíssima més força. De fet, he parlat amb un company i m'ha dit que la comissió de cuina, que és molt difícil d'organitzar, ja que estan alimentant a 15 i 20.000 persones per dinar, per berenar, per sopar, està funcionant com fa 2 dies, inclús molt millor, i la gent té molt de mèrit. Per últim, hem de fer nostre açò. Nosaltres no tenim por i queda demostrat. Ells sí que ne tenen, i moltíssima. Estan acollonats. Tots hem vist els noticiaris, hem llegit periòdics. Vull matisar una cosa a la premsa, a l'imaginari comú, a la mentalitat de cadascú, ¿vale? Això no és, ni ha sigut mai, una revolta juvenil. Això és una revolta popular. Així estem tot el poble, treballadors, estudiants, joves, majors, pares, fills. Així estem tot el món. És la revolta popular, que ho sàpien els mitjans, que no paren de dir que som joves. Jo he vist a molta gent major així. Som tot el poble i tenim la força per a canviar les coses. Hem començat un procés que no acaba així. I ja veieu, davant la violència, la resposta popular és tota aquesta. Sou tots vosaltres. Moltes gràcies des de Plaça Catalunya, des de València i des de tot el món. Gràcies.